pa. Va, ja tenim una part. Anem a la segona part del Carnestoltes, que és que la cosa que hem de fer és que tothom vingui, que tothom es barregi entre ells i que sigui un Carnestoltes. Però el més important del Carnestoltes és que ens hem de disfressar. Ens hem de disfressar. I com ho farem per disfressar-nos? Doncs així, farem una disfressa així. Ens farem una disfressa com si cosíssim, així una disfressa, a veure, així. I cantarem això, jo faig amb un dit, vosaltres amb dos, Tutue, papa, tutue, pa, tutue, papa, tutue, pa. I anem a la tercera part i la més important del Carnestoltes. Sabeu quina és la part més important del Carnestoltes? Home, senyora reina, la part més important del Carnestoltes és que tothom es diverteixi, que tothom balli i que tothom faci una superfesta de disbauxa i gresca. Sí o no, senyor rei? Per suposat. Molt bé. Doncs com ho farem això? Doncs és molt fàcil, tre facile. La cosa que hem de fer és unes pessigolles uns amb els altres. Però un moment. Hi ha 3 condicions. La primera és que han de ser pessigolles de veritat. La segona és que hem de mirar el nostre adversari als ulls i li hem de dir: vaig a per tu. I quan escolteu música, feu pessigolles de veritat, sense pietat. Preparats, preparades, pessigolles! Bravíssimo! Esteu preparats i preparades per fer la cançó des del principi? Avui no sento ningú, no escolto ningú. Esteu preparats i preparades per fer la cançó des del principi? Vale, mans en l'aire! Confetis, serpentines, preparats, preparats! Ma que tue, papa, ma que tue, pa. Ma que tue, papa, ma que tue, pa. Ma que tue, papa, ma que tue, pa. Ma que tue, papa. Ara, disfresses així. Tutue, papa, tutue, pa. Tutue, papa, tutue, pa. Tutue, papa, tutue, pa. Tutue, papa. Ara, pessigolles!